Ens trobem a la Vall d'Horta, dins del Parc Natural de Sant Llorenç del Munt i la Serra de l'Obac. L'excursió d'avui consisteix en un petit ascens al Castell de Pera, o també conegut com el Castell Sapera per alguns veïns de la zona. Castell que data del segle X, assentat dalt d'un turó. Hi ha diferents camins per pujar dalt del castell. Nosaltres hi hem pujat pel camí que surt del fons de la vall, des del revolt just abans del Mas del Romeu i després del restaurant Can Brossa. Està indicat amb un rètol. L'itinerari passa a prop de diferents masos i va pujant de manera progressiva fins al coll per un camí sense asfaltar, però sense cap dificultat, i les vistes són espectaculars. Durant la pujada podem veure la Mola i els Emprius. Des del coll, agafem el camí que gira a l'esquerra, en direcció a dalt del turó, on també hi trobem un indicador. Aquest últim tram puja una mica més, i sense presentar gran dificultat, sí que s'ha de vigilar que la canalla no es rellisqui. Podem observar Sant Llorenç Savall, tota la Vall d'Horta, així com les primeres muntanyes del Prepirineu. I segons en l'època que hi ha neu, encara veureu algunes muntanyes emblanquinades per la neu. Un cop arribem a dalt, es podrà gaudir d'un paisatge esplèndid. És una sortida curta, fàcil i molt agradable per tota la família. Podeu trobar tota la informació del track a la descripció.